Bé, els empresaris són molt importants perquè d'aquest, diguem-ne, atzucac en el que estem, el que ens entraurà serà l'activitat empresarial. Tant l'activitat de les empreses establertes com l'activitat de noves empreses. Per tant, és molt important que els empresaris estiguin, diguem-ne, ben enterats de tots els desenvolupaments i per part dels polítics, per part dels governs, per part de la Generalitat, a nosaltres ens interessa moltíssim conèixer l'opinió, els sentiments, com veuen les coses els empresaris i també informar-los, transmetre'ls els plantejaments i com veiem l'evolució de les coses tant a Europa com en el context espanyol com sobretot a Catalunya. Nosaltres el que pensem és que ara és el moment d'exercir el dret a decidir, és a dir, és el moment de fer un referèndum per establir el que volem ser dintre del context europeu. Jo tinc pocs dubtes que si Catalunya disposa del que ara diem instruments d'estat, Catalunya té té el capital humà, té les persones, té el talent necessari per tirar endavant amb molt d'èxit. Crec que actualment estem en un context que de fet ens limita. No em refereixo tant a si transferim més o menys recursos, em refereixo a que vivim amb uns quadres legals i amb uns quadres de restriccions que realment ens frena. Crec que si nosaltres podem establir-nos per nosaltres mateixos, com el que estableix, per un establiment, establir per nosaltres mateixos, sorgirà el millor de nosaltres mateixos i podrem implementar-nos molt bé en el context europeu. El talent i l'empenta no ens faltaran. No? Tot això segueix un camí de normalitat dintre de la normalitat. Vivim en un context extremadament anormal, tothom ho sap, hi ha una crisi de deute, hi ha una crisi financera, que vol dir que en aquests moments la nostra activitat creditícia normal la fem en relació amb el Tesoro espanyol. Això a nosaltres no ens queda cap problema, tinguem en compte que nosaltres, Catalunya, és una contribuent neta molt important de les arques del Tresor espanyol, per tant és normal que ens proveixin de serveis de liquiditat. Això és el que està passant, ja dic, amb una normalitat dintre de la normalitat, i per tant estem a fi de mes i aquest fi de mes doncs, es aniran pagant nòmines, interessos, proveïdors, concerts, etc. Tot això repeteix amb normalitat dintre d'aquest context que ens limita i ens força a desenvolupar formes noves de fer les coses. Però avui, aquest fi de mes, estic satisfet que desenvoluparem amb eficàcia la provisió de liquiditat a tots els nostres, a qui correspon.